La gent d'Israel, en comptes d'alegrar-se per tenir bons profetes, els tractaven malament i els rebutjaven. Per què? Doncs perquè no els agradava que Déu els parlés del seu mal comportament i egoisme. Però Déu ho sap tot. Sí, de debò que necessitaven el Salvador que els profetes els estaven anunciant. Menors, aquí vol dir breus. Profetes menors. Osees, Joel, Amós, Elties, Jonàs, Miquees, Nahum, Habacuc, Sofonies, Ageu, Zacaries, Malaquies són els profetes menors. Osees, Joel, Amós, Elties, Jonàs, Miquees, Nahum, Habacuc, Sofonies, Ageu, Zacaries, Malaquies són els profetes menors. Menors, aquí vol dir breus. Menors, aquí vol dir breus. Menors, aquí vol dir breus.